Una vegada, en un país molt llunyà, un castell gran fet de pedra. Vivia un rei, el rei Choi. També una princesa, la princesa Glòria. La princesa Glòria era molt bona en l'art. Duia sabatilles esportives que eren molt valentes. El rei Jordi no risava, que Glòria no eixia del castell. Però ella cada nit s'escapava inventa d'aventures. Una nit va descobrir que a una cova hi havia un drac. Amb un príncep no li deixava eixir. Ajuda! Ajuda! El príncep li va entrar. Ella se va preocupar molt i va decidir buscar ajuda per a salvar-lo. Va trobar al bosc els seus amics, la fada màgica i el donier somrient. La fada va entrar a poc a la cova. Com el drac no la va veure, li va llançar un poc màgic. En drac que es va quedar lentament dormint. La princesa a poc el va ajudar a eixir de la cova. Moltes gràcies. Fins a la princesa. Esta guapa princesa, ¿puedes casarte de mí? Vaya princesa. Pero la princesa le va a dir. Sí, però el meu somni és ser pirata, viatjar en tot el món. El príncipe va pensar, això podria ser una bona idea. Així que va decidir anar-se en la princesa. Los tours seran per tot el món i trobar moltes tresors. Conte, contat!